per la Sostenibilitat és un projecte meravellós. Ens ha ensenyat tots els problemes que ens envolten al món i a sobre ens ensenya com solucionar. Ens ha aportat moltíssim, que ens ha ajudat i doncs la valoro molt positivament. Realmente no teníamos tanta constancia de lo que pasaba hasta que nos han venido gente que lo estudia a contárnoslo. Hem fet diverses excursions on aprenem temes de sostenibilitat o mediambientals mitjançant activitats dinàmiques. Es un problema muy importante, pero que no hay que deprimirse, sino que hay que aprender a trabajar y a solucionarlo. És aquest projecte m'he donat compte que el medi ambient és indispensable per les nostres vides.